Ferran, benvingut. Un plaer parlar amb tu del vostre producte premium de gran qualitat, els torrons i mel alemany. Esteu des de finals del segle XIX fent les coses molt honestament, amb molta tradició, també amb un punt d'innovació, això és molt important, tradició sí, però també benvinguda la innovació sempre que estigui ben lligada amb la tradició. Envaseu unes 500 tones de mel, fabriqueu unes 50 tones de torró, 80% Catalunya, 5% resta d'Espanya i uns 15 països d'Europa, diguéssim. Per tant, és un producte català, és un producte del territori, però és un producte que també té una certa expansió europea, sempre des del Montsec, territori de Balaguer. Avui volem parlar amb tu dels premis. Sou una empresa premiada, multipremiada, amb allò que s'anomenen els Great Taste, que són com els Oscars de l'alimentació gourmet, és allò, els premis més importants. Perquè la gent es situï, això es fa a Londres, són unes cates a cegues i són uns 500 experts que proven productes de tota Europa, de tot el món i diuen aquest. Hi ha una estrella, 2 estrelles i 3 estrelles. Així mateix. Per tant, comencem, si et sembla, amb aquest producte, que jo penso que és el gran producte, el torró de crema torrada vostra. Bé, aquest any val a dir que estem satisfets perquè hem estat l'empresa més premiada del territori català i espanyol, amb el 2017. Hem rebut concretament 4 premis. 4 premis. En total 8 estrelles, no? I amb això ens fa... Algú altre més ha fet 4 premis, però nosaltres superem amb estrelles, no? I concretament, el que tu vols parlar, que és el torró de crema cremada, hem aconseguit el màxim guardó, que són 3 estrelles. 3 estrelles, o sigui, el màxim. Per tant, amb una cata cegues, per tant, aquí es demostra, és a dir, nosaltres ja entenem que fem un bon producte, confiem en el nostre producte que fem, tenim una sèrie de consumidors que ens avalen amb el consum del nostre producte, però que uns experts des de Londres, internacional, et donguin 3 estrelles amb un producte, et manté l'autoestima. Què tindria aquest crema torrada que no tenen d'altres? Quina és la gran característica o el gran punt i a part d'aquest torró? Bé, amb els nostres torrons, el que nosaltres fem, primer, amb els torrons treballem molt, bàsicament treballem amb els productes, amb els torrons clàssics i molt important, doncs, les ametlles, ametlla marcona, bàsicament, ametlla del territori, i per nosaltres el que ens diferencia una mica de la majoria d'altres fàbriques de torró són dos aspectes. Un és la mel, inclús ja parlem de les nostres mels, els nostres torrons, doncs busquem aquí una mel de romaní molt seleccionada, la mel que es produeix al Montsec, doncs aquest és l'ingredient bàsic dels nostres torrons, i el torró de crema torrada, que en principi és un massapà que la mel no el caldria, nosaltres li posem aquest toc de mel. I una altra característica de la nostra fabricació del torró és el que l'anomenem la cocció lenta de les pastes. És a dir, una cocció lenta, avui dia es poden fer a producció, pots produir a gran velocitat, pots fer que la cuita del torró en un quart d'hora estigui feta. Nosaltres, cada cuita del torró, la base per fer el torró tou o el torró dur, són 45 minuts. Què busquem? Busquem la pasta blanca. Això és una dèria que no ve de nosaltres, sinó que ve dels nostres avantpassats. La pasta blanca és el que dona la diferència. En el nostre cas és el tret diferencial de la pasta del torró tou o el torró dur, aquest color característic blanc lluminós que nosaltres anomenem, i aquí necessitem la mel més seleccionada. Seguim amb el Great Taste, Ferran. Tot això també és Great Taste, tots aquests productes? Bé, aquest any hem guanyat també 2 guardons amb la mel de Taronger, amb la mel de Farigola també hem guanyat una estrella, i val a dir també que l'any passat, el 2016, també vam tindre 5 reconeixements, 5 productes premiats, un parell de mels gourmet, treballem un concepte nou que estem treballant ara, per sortir i intentar innovar. Doncs bé, portem 2 anys consecutius d'èxits amb aquests premis. És molt important això, no? La gent ho aprecia, això? La gent ho entén? A veure, això ajuda, és a dir, això no és que sigui el fet d'haver aconseguit aquests premis, no és que t'obri les portes de tot, però quan tu interacciones amb els teus clients i tu expliques això, doncs evidentment això ajuda. És un factor diferenciat, no? Quan et trobes en un supermercat o et trobes en una botiga gourmet diferents productes del mateix, vosaltres teniu un punt afegit, no? Nosaltres ho destaquem, no? Aquests premis et permeten posar l'adhesiu a cada envàs, a cada producte premiat, doncs en aquest cas les 2 estrelles, o en el cas de la crema, doncs l'etiqueta amb les 3 estrelles. Molt bé, felicitats per tantes estrelles. Bé, doncs moltíssimes gràcies.